Seguim amb la ponència de la Paula Marín. Marín és actualment estudiant d'astrofísica a la Universitat INSA Toulouse ISAE Supaero a França. La Paula Marín és membre de PERA i ha col·laborat activament diverses vegades en projectes com les retransmissions en directe dels llançaments de SpaceX. En aquesta ocasió, Marín ens parlarà sobre telescopis de rajos gamma. Us deixem amb la ponència que té per títol Matriu de telescopis Cherenkov, explorant l'univers a les energies més altes. Hola, em dic Paula Marín Banquer i sóc de Lleida, encara que fa 5 anys vaig marxar a Toulouse per estudiar aquí enginyeria. Ara mateix estic a segon de màster, estic fent enginyeria física i en l'últim any m'estic especialitzant en observació de la Terra i ciències de l'univers. Estic estudiant entre dues universitats, INSA Toulouse i l'ISAE Supaero. La meva presentació, que es diu Explorant l'univers en les seves altes energies, parla sobre els raigs gamma, com es produeixen i com els detectem a la superfície de la Terra. Per això vull parlar en particular sobre els telescopis Cherenkov, ja que fa un any vaig tenir la possibilitat de fer unes pràctiques amb l'equip d'aquests telescopis que treballen a Toulouse. Doncs bé, què són els raigs gamma? Abans de començar a parlar dels raigs gamma com a tal, m'agradaria parlar primer de presentar l'espectre electromagnètic. L'espectre electromagnètic ens ajuda a descriure tota la llum que existeix i que ens envolta, ja que el nostre ull és molt limitat si veiem tota l'escala, tota la gamma de d'ones que existeixen i mirem la petita part que som capaços de detectar. Aquí podem veure els colors que nosaltres detectem. És una part petitíssima en comparació amb tota la llum que ens envolta. Els raigs gamma existeixen doncs, també a la natura, però es troben allunyats de la part que nosaltres són capaços de detectar. Ens trobem en aquesta part de l'espectre electromagnètic i ens donem compte que són uns raigs que tenen una freqüència molt més elevada que el que nosaltres som capaços de detectar amb els nostres ulls i també una longitud d'ona molt més petita. La longitud d'ona és la distància entre el principi i el final d'una ona i podem veure que aquí és molt més petita que i les zones que nosaltres detectem. Bé, ara que sabem què són els raigs gamma, anem a veure d'on surten. Estem acostumats a veure la llum que ve d'una radiació tèrmica, la llum que s'emesa per un cos que està calent i que emet llum. Bé, sabem que contra més calent està un cos, més alta serà la freqüència de la llum que és capaç d'emetre. Però hem vist que els raigs gamma tenen una freqüència molt elevada, per tant necessitaríem un cos molt calent. Els científics han vist que no podem tenir un cos prou calent com per emetre raigs gamma i que han de venir d'un altre tipus de radiació, que no sigui tèrmica. Aquest tipus de radiació té llocs en entorns especials que estan associats a esdeveniments violents que tenen lloc a molts quilòmetres del nostre planeta, com ara explosions o emissions molt fortes de matèria. Aquests esdeveniments violents poden ser causats, per exemple, per supernoves, forats negres, etc. Per tant, si aquests esdeveniments són els culpables de l'emissió de raigs gamma, estudiant els raigs gamma i detectant-los, serem capaços de conèixer i estudiar aquests esdeveniments. Bé, com es podem detectar des de la Terra? Els raigs gamma no arriben a la superfície del nostre planeta. Per tant, no els podrem detectar directament. Els raigs gamma, quan arriben a l'atmosfera terrestre, interactuen amb les partícules de la nostra atmosfera i provoquen una cascada d'electrons i de positrons que viatjarà més ràpid que la llum en el medi. I em vaig a parar aquí, en aquesta frase que acabo de dir, perquè, sí, viatgen més ràpid que la llum en el medi. Ara podríem pensar que estic portant la contrària a Einstein, que va demostrar que res pot viatjar més ràpid que la llum. Però no, perquè el que va dir és que res pot viatjar més ràpid que la llum en el buit. D'acord?
Sembla que la diferència entre la velocitat de la llum en el buit, que és el que diem C, que és 299.792.458 metres per segon, que normalment en física s'aproxima, i la velocitat de la llum en l'aire. Aquesta velocitat pot ser fins a un 0,03% més lenta. És un percentatge molt baix, però és clar, quan apliquem aquest percentatge molt baix a un número molt alt, al final la diferència és important, no? Tenim uns 90.000 metres segons de diferència. Tindrem una llum que viatjarà 90.000 metres per segon més lentament en l'aire que en el buit. Per tant, en aquest marge podem trobar partícules que viatgin més ràpid que la llum en l'aire, com els electrons i els positrons, que són creats pels raigs gamma que arriben a l'atmosfera. En aquestes condicions, els electrons i els positrons podran crear fotons blaus, fotons, llum blava. I és aquesta llum blava que nosaltres intentarem detectar i trobar i estudiar. Aquesta llum blava es crea gràcies a la radiació Cherenkov, gràcies a l'efecte Cherenkov, que es produeix quan tenim unes partícules que es desplacen a una velocitat superior a la velocitat de la llum en el medi, que, torno a repetir, segueix sent inferior a la velocitat de la llum en el buit. Però en aquestes condicions tindrem una emissió de fotons blaus. Fotons blaus que els nostres ulls a priori podrien detectar, però és clar, en el nostre dia a dia no en veiem llum blava al nostre voltant. I és que el que passa és que aquesta llum és molt, molt ràpida i és massa ràpida pels nostres ulls. Però si aquesta emissió fos constant, els nostres ulls serien capaços de detectar-la. Per exemple, en els reactors nuclears tenim el mateix efecte Cherenkov, i és per això que nosaltres podem veure una llum que es crea, una llum blava al voltant del reactor nuclear, i és pel mateix efecte. Però bé, com no tenim una emissió constant de raigs gamma a la natura, no tenim una emissió constant de llum blava. Aquí podem veure un esquema que representa bastant bé tot el procés que us acabo d'explicar, des de l'esdeveniment violent que crea un raig gamma, l'arribada d'aquest raig a l'atmosfera terrestre, la pluja de subpartícules que s'acceleren i que creen una llum blava, i il·luminaran els telescopis, perquè encara que els nostres ulls no siguin prou ràpids com per detectar aquesta llum, hem estat capaços de crear uns telescopis prou sensibles com per detectar aquesta llum. I és del que us parlaré ara. I perquè ara mateix estan desenvolupant una nova generació de telescopis de raig gamma, que es diu CTA, Cherenkov Telescope Array. És un projecte internacional on participen diferents laboratoris de diferents llocs del món. I és que, esclar, necessitarem molts telescopis per poder detectar aquests raigs gamma, perquè al final les pluges generades pels raigs gamma no són constants, no els tenim cada dia, són bastant rares i per tant necessitem cobrir la zona el màxim possible. I estaran col·locats en dos llocs diferents. Tindrem telescopis en l'hemisferi nord, a La Palma, a les Illes Canàries, i a l'hemisferi sud, al desert d'Atacama. Els observatoris Cherenkov tindran tres tipus de telescopis, petits, mitjans i grans. Tot i això, els petits tindran un mirall d'un diàmetre de 4 metres, els mitjans de 12 metres i els grans de 23. Aquesta imatge no és una imatge real, perquè, com he dit, estan encara construint i desenvolupant, però es per donar una idea de com quedaran. Podem veure la diferència entre els tres telescopis i cal recordar que el petit fa 4 metres de diàmetre. Nosaltres aquí al cantó seríem formiguetes. Aquests telescopis no són els primers que detecten raigs gamma a la Terra, això
ja ho han fet abans, a tres generacions de telescopi, és Veritas i Màgic, que són altres telescopis, altres observatoris, que ja han estat utilitzats, però ara CTA és la nova generació que s'està construint ara mateix, en procés. He marcat en verd els telescopis mitjans perquè jo, quan vaig estar treballant en aquest projecte, estava treballant amb aquest tipus de telescopis. Com he dit, és un projecte internacional, per tant, cada laboratori farà una part del projecte. La part que feia el laboratori on estava jo, que era un laboratori de Toulouse, feia les càmeres d'alta velocitat que s'utilitzaran pels telescopis mitjans. Per tant, cada tipus de telescopi tindrà una càmera diferent, però al final el principi de funcionament de tots és el mateix. Ara us explicaré una mica com funciona un d'aquests telescopis. I és el que dic, aquest és un telescopi mitjà, però el principi de funcionament del petit i del gran serà el mateix. De fet, el que veiem quan mirem un telescopi d'aquest tipus, que òbviament no, el que us he explicat ja us podem imaginar que no és un telescopi òptic com el que utilitzem per mirar les estrelles i les constel·lacions. El que veiem, el que es crida l'atenció, aquesta paràbola és un mirall. Aquest mirall farà reflexar la llum cap a la càmera, que es troba just a sobre del mirall, en aquest quadrat blanc, i aquesta càmera serà capaç de detectar la llum que li arriba, de digitalitzar aquesta llum i d'enregistrar l'imatge per a que després pugui ser analitzada pels científics que s'ocuparan de tractar les imatges. Aquestes càmeres el que fan és utilitzar tubs fotomultiplicadors per captar la llum i transformar-la en un corrent elèctric per poder mesurar aquesta llum que arriba. Aquí veiem una imatge i un esquema d'un tub fotomultiplicador que són els dispositius que converteixen la llum en corrent elèctric per poder mesurar i poder mesurar també i quantificar la quantitat de llum que està arribant. Són uns elements super, super sensibles. De fet, ja ho hem dit, no? El nostre ull no és capaç de detectar aquesta llum, però aquest tub sí. I és que són capaços de detectar fins i tot un sol fotó que arriba, i això és una sensibilitat enorme, i per tant aquests telescopis no estaran engegats i funcionant durant tot el dia. O sigui, de fet, si els engeguem durant el dia amb tota la llum del sol, el que passaria és que espallaríem tots els fotomultiplicadors. De fet, fins i tot si hi ha lluna plena i la lluna està a sobre dels telescopis, els telescopis han d'estar apagats perquè farien malbé els fotomultiplicadors. Ara mateix també s'està treballant en dispositius de seguretat, no? Perquè, per exemple, si passa una estrella fugaz i que il·lumina de sobte tot el mirall, que la càmera sigui capaç de bloquejar, de no intentar mirar aquesta llum perquè es trencaria. I el que fa és que fins i tot un sol fotó pot arribar amb aquest tub i ser accelerat per aquesta xarxa de dinodes que multiplicarà el senyal fins a arribar a convertir-la en un corrent elèctric més durable. Aquesta càmera, encara que aquí sembli petita en comparació amb el mirall que fa 12 metres de diàmetre, és bastant gran, eh? De fet, té 256 mòduls, però 256 mòduls no són 256 tubs. Cada mòdul té 7 tubs que estan col·locats en forma de flor, hi ha un al mig i 6 al voltant. Això serà un mòdul i una càmera en tindrà 256. Per tant, fins i tot la càmera serà bastant gran. Encara que quan veiem les imatges no podem donar-nos en compte de realment com és de gran. I quan vaig estar jo treballant amb l'equip de la càmera que es diu NectarCam, cada càmera de cada telescopi té un nom diferent, la càmera que està fent a Toulouse es diu NectarCam,
jo m'ocupava d'aquests tubs. Per tant, també ens hem d'imaginar que aquest tub, que al final és petit, s'acabarà convertint en un telescopi enorme. I aquí us volia presentar són els objectius de CTA, perquè, com he dit, CTA, Cherenkov Telescope Array, s'està construint, encara no està operatiu, però vol donar respostes a unes preguntes molt ambicioses, vol buscar i entendre l'origen de les partícules còsmiques, vol encara demostrar que existeixen aquests entorns extrems, que són els que provoquen, a priori, el raig gamma que detectem, i també vol fins i tot explorar les fronteres de la física. Al final és una tecnologia, estan utilitzant tecnologies molt noves i estan també millorant telescopis que ja existien. Bé, fins aquí la meva presentació. Espero que hagueu pogut conèixer una mica més de coses sobre el raig gamma o conèixer si mai n'havíeu sentit a parlar.